Un pas en la consolidació del campus d'Ontinyent, un pas que ha estat possible gràcies al treball de tot el patronat, ha estat possible gràcies tant a Caixa Ontinyent, molt especialment, a la Universitat de València, des de luego, sense la qual, i especialment sense la implicació del seu rector, no haguera estat possible el continuar creixent i, a més, l'haver continuat creixent d'una manera sostinguda en el temps. Hem de recordar que fa sols 5 anys, aproximadament, ací a Ontinyent sols hi havia 2 carreres, que, a més, aquestes 2 carreres estaven separades en 2 campus diferents. A força de molt de treball dels patronos, a força de molta implicació de la universitat, vam aconseguir en una primera instància unificar totes aquestes carreres en un únic edifici, en el qual avui ens trobem i que va suposar una inversió de 3 milions d'euros. Vam aconseguir també que la titulació de Finances i Comptabilitat, que tenia menor acceptació, fora canviada per la d'Administració i Direcció d'Empreses, que està cobrint la totalitat de les seues places. Posteriorment, implantar una tercera carrera, en aquest cas, Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, també a través d'un conveni en el que l'Ajuntament i Caixa Ontinyent m'ha aportat una quantitat econòmica per poder fer front a les despeses de professorat associat. I finalment jo crec que hi havia com un somni, que era el continuar creixent en número de titulacions, però a més el fer una titulació molt concreta, la titulació d'infermeria, perquè enteníem que això ens permetria garantir la continuïtat de la universitat i molt especialment el fet que totes les places es cobriren. Després de molt de temps de treball i gràcies, com dic, a la implicació de Caixa Ontinyent i de la Universitat de València hem aconseguit que Infermeria arranqui en Ontinyent, que ho faça en este primer curs amb 50 places, amb el compromís d'ampliar a 60 places en el proper any i sobretot el que hem volgut avui ha sigut vindre a donar-los la benvinguda als estudiants. Molts d'ells, des de luego, no són de la Vall d'Albaida, són gent d'Ontinyent i de fora d'Ontinyent i, per tant, el que volíem era que, a banda de que se sentiren com a casa a la seva universitat, també se senten com a casa a la nostra ciutat, que és una ciutat acollidora, però a més de ser una ciutat acollidora és una ciutat universitària i, per tant, com a tal, el que volem és dotar-la dels mitjans suficients per a que la gent pugui tindre la seva formació i el seu gaudi no sols en la part lectiva, sinó també en la part que va associada a la vida universitària. Sí, ha sido un trabajo conjunto, el alcalde lo ha expresado fantásticamente bien, gracias a él personalmente, al ayuntamiento, a la implicación de la universidad, al rector Esteban Morcillo y nuestra pequeña aportación de Caixa Ontinyent, pues hemos conseguido que esto haya crecido. Hemos venido, como dice él, a dar la bienvenida a los estudiantes y estudiantes de enfermería. Es una carrera por la que hemos luchado mucho, hace muchos años que venimos intentando y al final ha sido para nosotros, para mí es casi un sueño que se haya conseguido. Y ten en cuenta que yo soy médico, es decir, soy cirujano y bueno, lo vivo muy intensamente. Y yo creo que para Onteniente, para nuestro hospital, donde se podrán hacer prácticas, para toda la zona, yo creo que, no sé, tendremos más formaciones, pero yo creo que enfermería para mí de momento es la fundamental. Yo estoy encantado con el éxito de nuestra extensión universitaria. Y vuelvo, repito que gracias a la implicación de nuestro alcalde y del rector de la universidad, y ahora todo el profesorado y todos los que están en ello, al final se ha conseguido.